Què tal? Bona nit, com estan? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres. Gràcies per fer-nos confiança. Avui ens atrevim a parlar de l'Església. Sí, és una qüestió que a vegades diem, n'hem de parlar, però cal fer-ho sempre respectant totes les opinions, l'entorn i tocant sobretot aquells temes que són candents i que no sembli que ho fem amb una certa banalitat. Avui parlem de qüestions que van molt relacionades amb la societat i les traslladarem a la institució eclesiàstica, perquè el punt de vista d'uns i dels altres és completament diferent. Mireu, en uns segons veuran l'entrevista que han gravat a Christoph Karamsa, Cristòfol Karamsa, en català. El seu cas és sonat, possiblement alguns de vosaltres el recordareu. Ell treballava al Vaticà i l'any 2015 va sortir literalment de l'armari, va reconèixer la seva homosexualitat i va ser expulsat de l'Església i del Vaticà. De fet, expulsat entre cometes, perquè com ara escoltareu, mai se li ha comunicat de manera oficial que ja no treballa per aquesta institució, sinó que se'n va assabentar pels mitjans de comunicació. Parlarem amb ell perquè té una opinió molt pròpia de l'Església i després ho traslladarem cap a la taula de debat per parlar-ne amb un diaca i amb el mossèn Dolot. Per tant, tindrem totes les opinions. Aquest és el menú d'avui. Benvinguts al Pros. Segurament recordaran el cas de Christoph Karamsa, quan el 2015 va fer pública la seva orientació homosexual sent funcionari de la Congregació per la Doctrina de la Fe, i en aquell moment també era secretari adjunt de la Comissió Teològica Internacional. Automàticament va ser expulsat de tots els seus càrrecs sense que l'Església li comuniqués. Cristòfol, què tal, com estàs? Molt bé, gràcies. La primera pregunta és molt directa. L'Església és homòfoba? Malauradament. És la meva església, l'Església Catòlica, i avui és una de les institucions globals més homòfobes que tenim. Avui, quan la ciència ha corregit els seus errors acerca de l'homosexualitat, la medicina, psicologia, antropologia, les lleis corregeixen errors de molts segles. La societat no ens considera més deformats, perillosos. L'única força homòfoba que ha quedat són les religions, entre les quals també la religió catòlica, com Islam, com evangèlics fundamentalistes, com Església Ortodoxa. Les religions són avui l'única força ideològica, cultural e social que manté l'homofòbia. E l'homofòbia no és només el rebuig, la manca de respecte, la discriminació dels gais, però també de lesbianes, de persones transsexuals, intersexuals, bisexuals, de totes les minories que componen aquest arc de Sant Martí de la nostra sexualitat humana, que no es redueix només a heterosexualitat, sinó porta dintre diversos colors. Explicat així, la nostra Església, no? Quan sentim una resposta com la que ens has fet, és molt impactant, no? Perquè normalment parlem malament de les altres religions, no? Parlem de la religió musulmana amb certes connotacions i certes paraules, quan, per exemple, el nou govern de l'Afganistan l'utilitza, no? per aplicar-la, no? Però, en canvi, la nostra tampoc s'escapa gaire més d'una definició homòfoba. Absolutament. Sí, absolutament, sí. Exactament. Això crec que és també un dels errors de la nostra, de totes bones intencions en voler eliminar l'homofòbia del món. Estem fixats sobre l'Islam, però en realitat, abans de l'Islam, hem de corregir el nostre background cultural, la religió che sta qui, a casa nostra, e che ha formato l'Occidente, ha formato secoli di LGBT-fobia, e diria més, se vam già ricordare talibans, e la homofobia sta sempre connettata a misoginia. Se luitas per drets
de gais, lesbianas, no pots no recordar iguals drets de les dones. Elles han precedut la busqueda de reconeixement de drets humans amb tot moviment feminista i nosaltres, gais, lesbianes, transsexuals, seguim aquests passos de les dones, de la majoria de la nostra societat, que però és una part perseguida o oprimida des de segles. Quan parlem d'una institució que retalla llibertats, diem que és perillosa per la societat i que s'ha de combatre. Clar, si traslladem aquest discurs a l'Església Catòlica i estem dient que és homòfoba i que, per tant, retalla les llibertats de persones que, com tu, sou homosexuals, podem dir que és perillosa per la societat. I tant. I és paradoxal perquè el cristianisme, que crec jo, és l'expressió més maca de la llibertat, de l'amor, de la comprensió de l'altre. L'homofòbia és un error, una equivocació, i l'Església no vol corregir-lo. En aquest sentit, avui, efectivament, és perillosa per la societat. És perillosa per les persones individuals. Jo vaig patir tota la meva vida, vaig ser, com dir, plagiat per aquest odi all'homosexual, rebuig, fàstic i por. Tot això sentia, en realitat, a mi mateix, perquè sentia, sabia de ser homosexual. No lo acceptava absolutament. Tenia por de mi, tenia odi d'aquesta part, que és part essencial de la meva personalitat. Tot això és també un regal que he rebut de la meva església. Era perillosa per a mi, per la meva família, per el meu entorn. Però, en realitat, és perillosa també per la col·lectivitat, per la societat, en la medida en qual influeix la societat, i no només les vides individuals. Influeix amb poder cultural, moral, però també econòmic, legal, internacional. L'Església és l'única religió que disposa d'un estat present en totes les organitzacions internacionals i que vota continuament i que treballa contra drets humans de les dones, contra drets humans de minoritats sexuals, exactament, junts amb països islàmics. No em puc ni arribar a imaginar el que devies patir durant tots els anys que et vas dedicar a l'Església, que vas treballar per l'Església, fins que vas decidir sortir literalment de l'armari. És a dir, viure, treballar, creure, estudiar sobre una institució que anava en contra de la teva llibertat, del teu pensament, que era l'homosexualitat. És a dir, del que sentia. No? Clar. Jo mai no considerava homosexualitat la meva. Considerava... O sigui, era un rebuig, era un autorrebuig. Clar. Era un autorrebuig. Una cosa que he de cancel·lar el més ràpid possible, oblidar, no anomenar. És curiós, homòfob mai no utilitza la paraula homosexual amb respecte. Troba o un xiste o una paraula que desprecia. Utilitza sinònims per poder-ho parlar, no? O simplement no sap parlar. L'Església tampoc no defineix correctament l'homosexualitat i forma aquesta por i fàstic a la meva sexualitat, a la meva identitat. No tant a un comportament, perquè jo, quasi tota la meva vida, com sacerdot, com seminarista, mai no tenia relacions sexuals, mai no m'he enamorat de ningú. Jo estava eclipsat dintre de mi en un patiment d'una sexualitat que l'Església m'ha ensenyat que és no correcta, pecaminosa, deforme, malalta, que necessitaria ser curada. Hi ha altres persones amb la teva situació dintre l'Església?
Exactamente. El meu patiment penso que es igual a todos aquellos que creen realmente. Porque quien no cree es libera más fácilmente de influencias de una institución. Pero yo, yo a la iglesia, trovava casa meva, la meva famiglia. Io ho dedicato tutta la mia vita alla Chiesa e non vorrei, non mi agraderei mai lasciarla. È la mia casa. Ho tutto il diritto di far parte di questa comunità. De fet, t'han obbligato a lasciarla? No, no. Mi hanno obbligato di... come possiamo dirlo? O t'han expulsato. M'han expulsat de la feina. No? T'han expulsat de la feina sense expulsar-te perquè no t'ho han comunicat mai oficialment. L'han comunicat als periodistes. Jo he sabut des de una periodista que me comunicava que ja el Vaticà m'ha expulsat de dues universitats on ensenyava i del Vaticà, de les meves funcions a la Congregació, a la Comissió Teològica Internacional. Però sì, mai non ero avuto una comunicazione ufficiale. Mentre sì, ero avuto più tardi comunicazione ufficiale, che sono sospeso anche come sacerdote. La Chiesa ha tancato la porta, e questo sì che è strano, perché io ho denunciato l'omofobia della mia Chiesa quando Papa era Papa Francesco. Va promettere di essere una Chiesa aperta, di condurre una Chiesa che è capace di confrontarsi col mondo, di meno ascoltare il mondo che imposare le proprie idee, i propri pregiudizi e ideologie, tutta la posizione sull'omosessualità è sì razionale a voi, è contraria alla scienza, contraria al conoscimento umano, però questa è la situazione che in una università cattolica tu non puoi parlare di orientazione sessuale, a questa definizione la Chiesa rebuccia. Parla delle tendenze, messo meno come alcolismo, una tendenza che tu la desenvolupas dentro di tu am teus comportamenti dolenti. E donc, no, la mia identità non è effetta di un comportamento dolente. La mia è la identità del personale e che va a essere rispettata, proteggida e chi ha di convertirsi non so io, è la mia comunità, è la Chiesa. E a questa conversione il Papa Francesco ha promesso in principio e ha donato segnali molto evidenti che comincerà a lavorare sulla comprensione della omosessualità per parte della Chiesa. Fins ara, non ha fatto res in questo ambito, sino ha promosso 4 nuovi documenti doctrinali e canonici, legali, omofobi, contrari a gays e persone transessuali. È più, ha prodotto più documenti omofobi che Papa Benet in precedente pontificat que durava 8 anys, exactamente com són ara 8 anys del Papa Francesc. Malgrat tot, te sents capellà encara? No només que em sento, jo sóc capellà. Tu ets capellà. Clar, i lo seré per tota la meva vida. Però no et deixen exercir. He de trobar una feina, perquè no me deixen exercir, sí, però sóc capellà, clar. I jo crec que en sortir d'armari, en liberarme e offrire anche l'esperienza della mia vita come luogo di spazio di lotta contro e denuncia di una istituzione omofoba come la Chiesa Cattolica, in realtà era il mio testimone e il mio deure di capellà. Un capellà, abans de tot, ha di essere l'uomo coerente, l'uomo o donna, perché in realtà al sacerdozio cattolico tenen igual dret homes e las donas, contrariamente alla misoginia della nostra Chiesa che esclou las donas da aquest sacrament. Hi ha una frase que expliques al teu llibre que a mi em va deixar totalment fora de lloc, no?
Diu, quan sortiu de l'armari, i ho expliqueu, quan sortiu de l'armari, l'Església us diu, nosaltres podem entendre un pedòfil, però no el teu cas. Sí, això és l'últim llibre. Sí, no sé com qualificar-ho. Dos homes de pecats. No sé com qualificar-ho, però ho vaig trobar... Sí, és una frase que... Esperpèntic, no? És que és... Que era molt present al dia del meu coming out als mitjans italians. Era un capellà que així comentava la meva sortida. I algú podria dir, no, ma mira, Haramsa, això són casos isolats. I no, això és una mentalitat que està presente en clergat. I se és un cas isolat, una frase com aquesta ha d'essere assolutamente negada per l'autorità dell'Església. Quan tu, com teòleg, defenses drets humans de les dones per ser ordenades al sacerdoci, tu ràpidamente estàs denunciat per l'Església. Però quan un capellà diu, ma pedofilia és molt més comprensible que publicitació d'una deformació tan fosca com l'homosexualitat, això és libero pensament a l'Església Catòlica. Però la frase, en realtà, indica moltes, moltes coses. Da una parte, di un molt sobre mentalitat catòlica de l'institució i també social catòlica sobre la pedofilia. Pedofilia és una cosa que ha de quedar amagada. I així era tot segles del cristianisme. E la violència sexual è un cas privat que ningú ha de saber, excepto, se vols, el capellà, el confessional. Però no és cas públic, com s'ha convertit... L'homosexualitat, en canvi, sí que ho és, no? Homosexualitat hauria també de quedar... Homosexualitat pública és també un... Podem dir, com ofendre doblement. Si tu una cosa dolenta, horrible, que fa fàstic, has d'amagar. Doncs no ha de sortir mai. En aquest sentit, l'Església, des de temps, no estava preocupada mai de lluitar contra la pedofilia, perquè el fet amagat no existeix. I si existeix, és un fet privat d'un capellà. Jo a Vaticà després sentia moltes vegades que es deia, ma en realitat no hem de preocupar-se tant d'aquests nens. Tots nens oblidaran el que han viscut. Mare meva. E la psicoanàlisi e psicologia amb la qual l'Església té tota la seva història de la lluita dimostra que ningú no oblida res. Homosexualitat està vista a la mentalitat catòlica com el pecat més horrible que existe. I això està connectat amb tota la falsa interpretació de la història de Sodoma, que va ser destruïda per part de Déu. Expliquen que va ser per erradicar els homosexuals i no va ser exactament així. No, però el pecat d'homosexualitat està presentat en la teologia catòlica com una ofensa més horrible que uno pot trobar. I aquesta mentalitat continua. Per això, se tu no canvies la doctrina religiosa que disegna la meva identitat personal, la meva orientació sexual, que és natural, que va ser respectada, se tu la presentes des de segles a segles com un pecat, estigmatitzes tot el col·lectiu. Aquestes persones en realitat estan sota la violència de l'Església. El que fa ara el Papa Francesc és una prova molt hàbil de mantenir tota aquesta doctrina humiliant, que és una violència institucional, però pintar-la, presentar-la en manera més
més soft, més dolça, més acceptable. O sigui, que no vagi en contra de la doctrina de l'Església, no? I que dintre de la societat no se li doni tanta importància, no? Per entendre's. El que fa és amagar una homofòbia institucional, perquè sap, i és un home intel·ligent, sap que l'opinió pública, el món, no accepta més una lluita contra drets humans oberta i clara. No acceptem el que fan talibans. Al contrari, acceptem el que fa l'Església Catòlica, perquè la discriminació que fa és més soft, més amagada, podem dir, més, sembra justificable, ma fins aquí podem arribar. Mentre, en realitat, són solamente dues vies diferents per obtenir la mateixa cosa. Eliminació, control e silenci de un col·lectiu que no pot patir més. És com el silenci que tenim en aquesta plaça, davant de l'església de Sant Pere Màrtir. Cristòf, t'agraïm que ens hagis volgut acompanyar, que has vingut fins aquí a Olot, aprofitant la visita a l'olot.doc. Nosaltres ara ens seguirem parlant a la taula de debat. Gràcies. Gràcies. Molta sort. Que vagi molt bé. Gràcies. That was just a dream, that's been a corner, that's been